Anem a veure logaritmes i en aquest cas logaritme d'un producte. Val? Bueno, primer de tot hem de recordar la definició de logaritme. Logaritme en base b d'un nombre a és igual a c. Això vol dir que per obtenir a hem d'elevar b a c. O sigui, c, en realitat cercar el logaritme estem cercant quin exponent li hem d'aplicar a b, a la base, perquè ens surti el nombre aquí del logaritme, ¿vale? O sigui, hem d'elevar b a c perquè ens doni a, d'acord? Anem a aplicar la definició. El que volem buscar és això, o sigui, què val el logaritme en base b d'un producte. Vale? Volem saber què val això, com ho podem calcular d'una altra manera. Bé, el logaritme en base b d'un nombre x li direm a, i això vol dir, segons la definició aquesta del logaritme, que hem d'elevar b a seria l'exponent, perquè ens doni aquest valor, perquè ens doni x. Si tenim el logaritme en base b d'un nombre i, i això és igual a b, vol dir que hem d'elevar b a b mayúscula perquè ens doni i, d'acord? Hem aplicat la definició del logaritme en aquestes expressions. Vale? Hem aplicat exactament això. Vale. Nosaltres podem veure què val el logaritme d'un producte. Bueno, doncs anem a veure què val x per i. X per i, què val x? B elevat a a. Què val i? B elevat a b mayúscula. I això és que és un producte de potències de la mateixa base i que se posa o és igual a, o podem escriure-ho també com b elevat, o sigui la base, elevat a la suma dels dos exponents. O sigui b, que és la base, elevat a la suma dels dos exponents, a més b. Molt bé. Apliquem logaritmes en aquest costat de desigualtat, logaritme de b, logaritme en base b de x per i en aquest altre costat, logaritme en base b de b elevat a més b. Vale? Què fem ara? Molt bé. Apliquem la definició del logaritme. Què vol dir que el logaritme en base b de b elevat a més b? Què és això? Això val a més b. Per què? Perquè la definició del logaritme que diu, fixeu-vos-hi, és a quin número he d'elevar b perquè em doni això d'aquí. Evidentment, he d'elevar b a més b. Vale? O sigui que el resultat del logaritme en base b de x per i és a més b. I sabem, per una altra banda, que a, que és logaritme en base b de x, i b, que és logaritme en base b de i. Per tant, a, en lloc d'a, puc posar el seu valor, logaritme en base b de x. I en lloc de b, puc posar el seu valor, logaritme en base b de i. Si vos hi fixeu, a més b ho podem escriure com a logaritme en base b de x per i a més b també ho podem escriure com logaritme en base b de x més logaritme en base b de i. O sigui, resumint, el logaritme d'un producte és igual a la suma dels logaritmes. Logaritme en base b de x per i és igual a logaritme en base b de x més logaritme en base b de i. Repeteixo, logaritme d'un producte és igual a la suma dels logaritmes. Vale? I això és tot de moment.